Les escoles verdes volem conscienciar els ciutadans per tenir uns hàbits més ecològics. Canvia el mètode! No oblidem tancar l'aixeta per no desaprofitar els milers de litres d'aigua que es gasten diàriament. Un hàbit també molt important és portar, per exemple, una carmanyola en realitat de paper de plata o paper de fil. És una manera de reduir un munt de residus de plàstics que no són necessaris. També s'utilitzen bosses de roba per la compra. I no oblidem la cantimplora. Recorda sempre tirar la brossa al contenidor corresponent. Un altre hàbit saludable, com per exemple, És reutilitzar les coses. Tal i com hem fet aquí.